Mira, la veritat va ser una trucada molt sorpresa, jo estava esmorzant un matí i de cop i volta em van trucar i m'ho van proposar i òbviament vaig dir que sí sense dubtar, tot i que no m'ho esperava per res del món, per mi va ser una sorpresa, molt important i que em va alegrar molt, però bueno, perquè era una cosa que sempre havia pensat que voldria fer, que era una il·lusió, no?, que sempre havia tingut, però no esperava que arribés ara, la veritat, i mira, ha arribat l'oportunitat i no penso desaprofitar-la. Sobretot fa uns mesos que encara ho tenia com tot una mica molt lluny i no ho tenia encara planificat, ni sabia ben bé què faria, em sentia molta responsabilitat i un pes molt gran a sobre, però ara cada vegada que s'apropen més els dies tinc més ganes i sento menys pressió, em sento més alliberat. Bueno, per mi la fotografia és una cosa en la que jo disfruto principalment i la meva manera de disfrutar últimament ha estat investigant i fent coses així més rares amb càmeres analògiques de carret i aquestes coses. I res, m'he proposat fer només fotografies analògiques, no fer servir cap tipus de càmera digital i intercanviant diferents tipus de tècniques i càmeres perquè, per exemple, puc fer servir aquesta, però amb això durant les santes seria un pal anar por ahí i hauré de buscar altres coses. És una càmera de gran format de plaques i res, la vaig construir jo per curiositat perquè quan vaig descobrir una mica la fotografia i com funcionava vaig veure que era una cosa de física i que tampoc no requeria molts elements ni tenia molta complexitat i vaig decidir simplement provar-ho i experimentar. I res, de provar-ho, al final mira, s'ha quedat aquesta càmera que és la segona que faig ja. La primera era de cartró i aquesta ja vaig dir, vinga, va, que em serveixi per fer fotos de veritat. Res, és tot fusta i res, aquí està buit, vull dir, no hi ha res, no és res així estrany. És una caixa buida amb un objectiu que el que fa és projectar una imatge. I llavors jo el que tinc és això d'aquí, que és on jo poso un negatiu, que és el que captura la llum que li arriba a la imatge que s'hi projecta. I ja està. És física bàsica, però s'ha de ser una mica friqui per arribar aquí. Doncs tinc com una capsa on en una habitació a les fosques jo agafo totes les fotos que he fet, que estan en unes fundes que són com aquestes, però que tenen unes tapes aquí perquè no li entri la llum. Jo les poso en aquesta capsa i un cop estan en aquesta capsa, que és fosca, però té forats, té uns forats que permeten que li pugui tirar líquid sense que li entri la llum. Doncs un cop ho tinc en aquesta capsa puc treballar sobre aquelles fotos amb químics per tal de revelar-les i poder veure-les després com han quedat. Que les veig amb negatiu però després les he d'escanejar o ampliar per poder veure el positiu. Doncs, mira, no sé exactament quan va començar la curiositat, però vaig estar estalviant durant un temps, quan era un adolescent, per comprar-me una càmera, perquè m'agradava molt. I un cop vaig tenir la càmera, doncs ja vaig començar a fer fotos, tot i que mai m'havia com professionalitzat o intentat dedicar a això. Després vaig anar a viure a Grècia durant uns anys i vaig estar fent fotografies allà i quan vaig tornar vaig dir que volia estudiar una mica més sobre això i vaig fer un postgrau a la Universitat Autònoma de Barcelona de fotoperiodisme i res, i després d'això ja he tingut la sort de poder treballar amb el grup d'aquí de Mataró, que són The Tiets, un grup de música, i que em permeten que les meves fotos arribin a molta gent, i això és una sort també. Vaig estar fent de voluntari en una organització, una ONG, que es dedicava a l'educació de persones que estaven allà en estat d'asil o buscant l'estat d'asil que venien de diferents països. I en allà sempre me'n duia la càmera a sobre perquè sempre m'ha agradat i no ho sé, crec que era important fer fotos d'aquells moments perquè poca gent ho veu, o poca gent ho veia i també s'ha d'ensenyar el que passa per allà. Sí, durant un temps vaig estar en uns camps i després, al cap d'uns mesos, van canviar les situacions dels camps i van traslladar la gent als pobles i ciutats i vam obrir una escola en un poble i després ja vaig estar la resta del temps en aquell poble. I l'experiència, què tal? Molt bé, jo he après moltes coses de la gent que vaig conèixer allà, de totes les experiències que vaig viure i la veritat és que m'agrada molt i estic encantat i tinc ganes de tornar-hi, la veritat. Bueno, més del que ens diu la tele és allunyar-los o una mica
fer un zoom out i veure una mica el món des d'una mica en perspectiva, perquè molts cops estem tancats una mica en el nostre dia a dia, les nostres rutines, el que fem normalment, i no ens n'adonem del que passa a l'altra punta del món, o no li donem importància, o simplement llegim la notícia i la compartim, però realment no hi acabem de pensar o no en som conscients o no en volem ser conscients, no? Ho ignorem una mica. I crec que una mica d'aquesta realitat doncs, sempre ha d'haver tothom per adonar-se que no vivim en un món de flors i violes on tot és alegre, no? I una mica també jo vinc a fer les fotografies analògiques per fugir d'això, d'aquest món on estem ara, no? Estic fent aquestes fotografies en analògic i totes les que faig normalment les estic intentant tirar en analògic perquè crec que vivim en un món on tot passa molt de pressa, on és això, estem sempre pendent de les coses que ens passen coses cada 2 segons i no ens parem mai a pensar en res allò realment, de veritat, no? I una mica amb les fotografies aquestes analògiques el que faig és crear imatges que existeixen realment, que les podem tocar, que no són uns i zeros en una memòria o en una càmera, no? I que per mi és molt important això també, que són imatges pensades, no faré 24.000 fotos durant les santes, perquè no... Faré 36 fotos per carret i, bueno, a veure quants carrets puc fer, però serà alguna més pausat i més elaborat.